Maig del 81. El Sòcol de Veracruz amb en Carrasco, Casillas, Subiela i Ribassers. Novembre del 81 per l'Altiplà Mexicà. Novembre del 81. El Farallón amb en Subiela. A la casa d'Hernán Cortés, a l'Antigua, amb en Subiela i en Carrasco. Reunió amb en Carrasco. La central nuclear de Laguna Verde. Vistes de la ciutat de Veracruz. Novembre del 83. La Laguna Verde. Les oficines. La casa del carrer Anton Lizardo, 88. Novembre del 84. A la platja de Mocambo. El Halloween de l'any 84. A Jalapa, capital de l'estat de Veracruz. Desembre del 84. El Sòcol de Veracruz. Mandinga. Morro Manxa. El Farallón. Sempoala. Puebla. La casa d'Anton Lizardo, 88. Visita a l'Ingenio de l'Antigua. La parròquia de Veracruz. El Malecón de Veracruz. La casa d'Anton Lizardo, 88. El Sòcol de Veracruz i el cafè de la parròquia.